Molt bona tarda, Toni Monsó. Què ens portes avui a Tuníric? A veure, què tens aquesta setmana, tu? Bueno, primer de tot, salutacions i, com sempre, vale? Jo estic intentant aquí donar una mica de quotidianitat a aquesta secció, però és la segona vegada que ho faig, però bueno, així li dono un altre rotllo. És una secció on vosaltres sou els protagonistes, així que us recordo que em podeu enviar els vostres somnis perquè els interpreti al 657-047-037. Estan aquí posats i recordeu-vos que és el meu telèfon personal, així que no m'envieu coses que em puguin incriminar en els vostres delictes. Si us plau, deixeu d'enviar dick pics, que ja portem unes quantes queixes La d'això. Sabionda és un programa PG-13, o sea, por favor, que siga así. Si us plau. Doncs el somni d'avui té a veure amb les sectes i les conspiranoies, no? Que és el tema del programa. I dic el somni perquè avui només us he portat un sol somni, però que és una puta paranoia. Tira'm el primer àudio. La cosa és que jo estava en el somni ja amb un amic dins d'un cotxe conduint, bueno, cap dels dos condueix, però és el món dels somnis i tal. Bueno, estàvem allà amb el cotxe, al restaurant La Pava, i a un costat de la carretera veiem com una anciana, bueno, en apuros. I només baixar del cotxe apareixien dos tios, rotllo Men in Black, i li fotien com una xeringa en tota la caròtida a la vella. I clar, però ens espantàvem i sortíem cagant llet. Sé que acabàvem descobrint que per haver vist que mataven a la vieja aquesta, com una espècie de conspiració raríssima de... Bueno, de penya matant ancianes. És veritat, és que jo conec aquesta persona. O sigui, el to de veu l'he conegut, és com un rotllo. A mesura que anava parlant, jo, vale, ja sé qui és. No diré el seu nom per la seva, el respecte a la seva... Jo vull saber qui és aquesta És persona. un company de feina, ja està, Ai, no és un diré company no de el feina. coneixeré, No, aleshores. no podem dir més, no podem dir més. Ho fet. Com us heu quedat? Joder, comença intens. És com una pel·li de por, És bastant, com realment. una pel·li de por, sí. Jo tinc la meva teoria és que aquest noi ja va preveure la pandèmia. Matar gent gran, xeringues, És el veritat. bar Can Quilis, no. A partir d'aquest Però no moment... sé, aquest somni l'ha tingut ara recentment, aquest noi no ha descobert res. No, És de fa no, no, temps. perquè és antic, és de fa temps. Ah, vale, és antic, és Vale. antic. Sí, Però és un aquesta somni persona... recurrent que ell va tenint de tant en tant, No, només el o... va tenir una vegada i va ser tan fort que li va quedar. Jo crec que aquest tio és Nostradamus. O sigui, a partir d'ara ens referirem a ell com Nostradamus, el nostre company de feina. Vale. Amic Nostradamus, tinc un missatge per tu. Pues ja hauria pogut, no sé, comprar la loteria amb ell, hauria encertat una mica més el número, però bueno. Clar, jo li volia demanar això, que em passi el número de loteria, el del guanyador de Champions i qui guanyarà les eleccions a la meva escala. Que, vull dir, tenim un... Hi ha un debat del Però tu 14F, pots votem. sortir escollit com a president d'Escala. Jo em puc sortir escollit, sí. Hombre! I podríem fer una secció nova de Sabionda que fos Radio Escalera, Radio Patio, o Más secciones todavía, por comentar favor. les Toni mogudes de la Cuesta, teva... no? Sí, les mogudes de la teva escala, jo ho veig, eh? Li veig futur i potencial, aquesta idea. Vinga, Ja, va, la jo espero comentarem en no tenir que direcció. viure això. Farem un mitjà en direcció. A mi m'interessa més el tema de les conspiracions. Com aquest noi, que jo, l'única conspiració, no sé vosaltres, l'única que he descobert és allò que passa la nit de Reis. Ja m'enteneu. Allò que vosaltres i jo sabem, però que no es pot dir per antena. Perquè hi ha una part de la nostra societat que no coneix aquest secret. Quin és aquest secret? El secret aquell, el que tots els adults coneixem, eh? Guinyo, guinyo. No Però... puc dir res més, eh? Si no vull que em matin, els Men in Black, no puc dir res No, més. Però en què moment, en què universo convergen los Reyes Magos? Da igual, bueno, que I ya. les abuelas pinchadas. Si Ah, yo pues no mira. supuse, me retracto porque no es apto. Okay. La pregunta és, què va fer el nostre amic Nostradamus després de descobrir aquesta puta conspiració de l'hòstia? I la idea que teníem el meu amic i jo com per passar desapercebuts, bueno, perquè no ens pillessin, era absurdíssima, però bueno, que era canviar-nos els noms, però seguim la nostra vida igual, simplement referir-nos a nosaltres mateixos amb un altre nom. Però jo recordo que jo li deia a ell, vale, a partir d'ara, com el teu nom, bueno, jo et diré Spogelhaus. Recordo molt la paraula en concret perquè només despertar-me la vaig apuntar, perquè, hòstia, si...
si vol dir alguna cosa en un idioma que desconec, seria una puta maranoia. És Spiegelhaus? Què ha dit? O sigui, és com... No. És Powellhaus, que jo ho he buscat a Google sí. I em surt una propietat d'un tal William S. Powellhaus al 505 de Washington Street, Princeton, Kentucky. Kentucky, uau. Kentucky. És una... Crec que van guanyar els republicans en aquestes eleccions. De sí. Fet, us passaré el link, perquè tinc el link. La casa és molt bonica. A veure si sí, vamos a nerviar. És la casa de sus sueños. Potser sí. Oh, ben filat, ben filat. Jo no sé la vostra interpretació, però la meva és que aquest noi va veure Johnny English abans de sortir, o alguna d'aquestes de... El Miembro de Oro, no sé com es diu, el Powells, Bowells, bueno, no sé com es digui. Jo crec que la interpretació és aquesta. Va veure una pel·li d'espies xorres i, a part, jo crec que, no ho sé vosaltres, però pel proper somni, a part de canviar els noms, jo li recomanaria al nostre amic Nostradamus posar-se una gabardina, un barret i un diari amb dos forats. I servirà de la mateixa puta merda del que vam fer, perquè... Vull, molt cutre, això, no? Vale. Jo crec que aquest pla és un pla sense fissures. No sé què pot haver passat, però anem a descobrir si els Men in Black el van atrapar. Però hi havia un moment que a mi m'agafava... Ja em superava la situació i li comentava a ma mare i li deia: mira, m'ha passat això, hem destapat una conspiració jodidíssima. I llavors ma mare em deia: vale, ok, tranqui, això ho solucionem nosaltres. I ma mare deia: vine, agafa una motxilla. I pillàvem el cotxe i piràvem, o sigui, fotíem el camp amb el cotxe. Ma mare conduïa i anava amb cotxe fins a Zimbabue. O sigui, bueno, en els somnis es deia que era Zimbabue, però no tinc com cap mena de referent de l'aspecte de Zimbabue, així que sé que només es nombrava com el nom del país, però l'aspecte no tenia res a veure. Perquè a mi recordo que en el propi somni li feia un xiste a ma mare, que li deia: joder, mama, Zimbabue se parece mucho a Euskadi. ¿Cómo que se parece? ¿Qué vol dir això? ¿Qué vol dir això últim? Zimbabue se parece mucho a Euskadi, que podria ser el lema, no? T'imagines el lema de Zimbabue? Potser aquest noi té raó, jo no he estat ni a Zimbabue ni a Euskadi. Va dir això mateix, claro. És com que jo, la gent... Ni idea. Puede estar en dos pensos, esta persona. Eli, és que és anar a Zimbabue... I només trobes actius que es diuen Patxi, són aficionats de l'Atlètic de Bilbao, veuen Zuritos en una barra d'una Errico taverna. Vull dir, això, Zimbabue està ple. De fet, si vas a la web de visitzimbabue.com o .zip, posa Visit Zimbabue se parece mucho a Euskadi. És el seu lema. Bueno, la interpretació d'aquest tros del somni és molt fàcil. Vale. Zimbabue, Euskadi, pelota basca, gent amb pilotes, platja nudista, tintorera a la platja, has d'anar a recollir una cosa a tintoreria. És fàcil. Què? Aquest noi té alguna cosa a la tintoreria i l'ha d'anar a buscar. En aquell moment tenia que anar a la tintoreria. O sea, la manera de hilar los conceptos que yo me he perdido la mitad. Sí, o sí, sea... sí, sí. Ho dic més lent. O... Però, pelota basca, o sigui, és com pelota basca, gent amb pilotes, platja nudista... És... Platja nudista, una tintorera, la típica tintorera que hi ha a la platja de Castelldefels, tintorera, tintoreria. Però és que és evident, el món dels somnis va molt així. Allà, va, si tu dius que és el psicòleg, jo ho crec. Sí, crec. Sí, tinc una llicenciatura. Tinc un títol que jo puc dir. Algun dia... Un títol final del rei Juan Felipe VI. El rei me firmó un papel donde dice que yo soy un licenciado. No sé, Juan Carlos todavía, creo yo. Vale, ya vamos al siguiente audio. Vamos al siguiente. I la locura final és que acabàvem arribant a Zimbabue, que ja et dic, era raríssim, i era una espècie de, com de ciutat ciberpunk raríssima, com una espècie de tribu, però això, ciberpunk i tal, com tecnologia així futurista, però feta merda, i on només vivien joves, només s'acceptava gent com jove en aquella espècie de societat que tenien. Però ma mare li deia: bueno, amb tu fent una excepció, perquè sí. És Esparta, això. Jo després parlaré d'una secta que només acceptaven joves. És Esparta, això. No, però jo estic esperant el moment secta, eh? O sigui, quan arriba el moment secta? No et sembla prou una mena de secta, una ciutat ciberpunk amb una tribu que sembla Wakanda? Vull dir, només semblant a Wakanda. Que... Sí, és molt Mad Max, com no s'estan. Sí, hòstia, jo l'he notat que Wakandea. Wakandea.
I que només accepten joves, que com ho deuen definir? O sigui, clar, jo ja no sóc jove, ¿vale? Vosaltres sí que ho sou. No, perquè jo ja sóc millennial, però o sigui, jo sóc com de... Els que van sortir primer del molde, no? Que hi tenen alguns defectillos. Millennialism. No, no, prima el millennialisme. O sigui, jo sóc les primeres edicions, que estan... O sigui, la 01, 02. Però clar, jo, per exemple, com ho saps si algú és jove o no? Li preguntes, li ensenyes una foto al Rubius. Si et diu, aquest noi ha anat a Andorra, que, si no ho sap, li fots una patada o què? No, com, o sigui, vosaltres com decidiríeu que algú és jove o no és jove? Jo és que el meu límit, crec, perquè ja no em considero jove, que és quan ja no pots comprar la T jove, que ja no es diu T jove. No es diu T jove, la T jove? Crec que, o sí, o encara es diu T jove. Ni idea. No hi ha conservat el seu nom. No sé. Yeah. Imagina quan que... Les comptes. Quan ja no tens el carnet jove, no? Quan entres al 125. Al 125 és el límit. O sigui, imagineu-vos que sóc tan gran que no sabia que hi havia una tercera que es deia T jove. Sí. A la meva època crec que no existia això. O sigui, no sabien ni que havia canviat de nom. Bueno, i ara ja arribarem al final d'aquesta història tan bonica, on sí que crec que apareix la paraula secta. L'he colat allà. Vinga. I el somni acabava que, bueno, ma mare i jo ens instal·làvem allà com aquesta espècie de secta adolescent de Zimbabue, que... i acabava la cosa que a l'amic amb el que havíem destapat la conspiració de noia aquesta em trucava i em deia, hijo de puta, m'has dejado tirado. La meva manera de sortir del pas amb la trucada era dir-li, estoy muy lejos, o sea, estoy en otro país, la llamada va a salir carísima, así que te tengo que dejar. I el penjava amb aquesta excusa. Esa persona es joven, definitivament. Ui, que la llamada me sale carísima. Luego cuentes sus dramas que es que estoy en Zimbabue, chica, o sea. Però serà mentiró. No, és un mentider. Aquest tio estava a Euskadi, en realitat. Vull dir, no estava a Zimbabue, és un mentider. Vull dir, la worst excusa ever. Però Euskadi també és caro. Vale, entonces, más allá de todo lo que... ¿Cuál es tu conclusión a esto? La conclusión. Vale, sí. La interpretació és senzilla. Ara aniré pujant el to, Perdona pel que passarà, La interpretació és... Hi ha una conspiració. Sonidos fuertes, boom, boom. Els Men in Black et van capturar perquè la merda de Spowell House era la pitjor tapadera de la història. Els tios et van posar un xis i et van fer creure que tot això era un puto somni. I per la tonteria d'aquest àudio, ara nosaltres, la Rocío, la Eli i tu, oient, sabem d'aquesta conspiració i vienen a por nosotros! Vale? Desgraciat! Què has fet? Ara molaria que entressin com... Hòstia, és que m'encantaria com... No! Però passarà. Però perquè ja saben on sóc. Em vindran a buscar la nit. Però després de que estigui ja... Potser quan apaguis la càmera. Quan ja no estiguis en antena perquè no deixa rastre. Correcte. Quan apaguis la càmera. No apaguis la càmera. Posem-nos un nom en clau. Jo... Calypso, em dic Calypso. El nom que sembla també nom de stripper, però m'és igual. Calypso o Trixie. Tots són noms. Crystal, no? És Crystal. Posem-nos noms de stripper, segur que no ens troben així. Bueno, fins aquí la secció d'avui de Toni Monsó, una altra setmana més meravellosa. Esperem que somieu molt, perquè nosaltres necessitem, sobretot el Toni Monsó, viure dels vostres somnis. Una mica veure d'aquesta bogeria que teniu vosaltres al cap, que no sé què coi us passa a vegades, però bueno, aquest està molt guai. Ha estat molt llarg, també. What the fuck? O sigui, com us recordeu de tants detalls? Però bueno, és una meravella. Yeah. Jo encantada i Toni Monsó cada mes de rebre els vostres somnis. Recordeu-vos de trucar-lo, d'enviar-li missatges i no dic pics. Gràcies. I fins dins de dues setmanes, com sempre.